¡Fuego a discreción! Era un acte de consciència i de compromís, ho tenia molt clar, vull dir, si s'havia d'entrar, s'entrava. Era una llei injusta i s'havia de desobeir. Era, evidentment, una estratègia social, política, però en l'àmbit personal no ho podia entendre de cap altra manera. Clar, deies, està molt bé el moviment, però després pagues tu, no? Directament. Ets una persona molt jove que potser si va a la presó et pot canviar la vida. L'estratègia no violenta, quan és planificada, preveu els escenaris de repressió i s'anticipa i hem d'estar preparats per fer la resistència. No? Quan la gent perd la por, anima la gent a perdre la por. Llavors, clar, les presons en aquest moment ja no són tan poderoses. L'exèrcit ja no és tan poderós, el tirano ja no és tan poderós.